Aquest projecte és un projecte que no es pot jugar amb una contesa electoral. El projecte més de fons. Aquest projecte de construcció d'una alternativa de sobiranies, que sigui una alternativa de país, que sigui també una construcció nacional. Es construeix amb la definició d'un nou espai polític, amb la construcció, amb l'articulació d'un nou espai polític per a les classes populars i per a les classes mitges d'aquest país, que sigui alhora una alternativa per a les classes populars i les classes mitges d'aquest país i sigui també una alternativa de país. Una alternativa que, ja he dit abans, tingui una de les seves fortaleses en el municipalisme per vertebrar també el país, una alternativa que plantegi també la construcció, que participi en el debat, no de com l'emancipació social només pot ser emancipació nacional, que no ho plantegin només en termes de relació d'eixos, sinó que ho plantegin en termes pròpiament de quins són els imaginaris de la Catalunya del segle XXI, de quines són les identitats de la Catalunya del segle XXI, què és la Catalunya del segle XXI. Perquè nosaltres entenem la nació, com entenem les sobiranies, com un espai de combat, com un espai de construcció entre diverses alternatives de país. I perquè nosaltres entenem les sobiranies, la nació, el país, com un plebiscit diari, no un plebiscit electoral. Com un pacte referendat diàriament i construït diàriament com un pacte social i com un pacte nacional. Per tant, aquest nou espai polític vol participar en un debat que es vagi més enllà d'una relació instrumental. També aquest espai polític té voluntat, perquè no podria ser d'altra manera, d'agrupar noves majories per un nou país, en el marc d'un catalanisme de majories. Un espai polític que pugui debatre una part del catalanisme popular, que pugui parlar, dialogar, compartir o divergir en igualtat de condicions. No som un espai en trànsit, no tenim pretensió de ser un espai en trànsit, no som un espai ambigu, no tenim pretensió de ser un espai ambigu. En igualtat de condicions amb els altres projectes nacionals igualment legítims. I dic igualment legítims perquè el nostre ho és tant com el que més.